Comença altre dia en el bosc, i el primer en alçar-se tots els matins és el senyor Sol, que es posa en el cel redonet i amb els seus rajos comencen a despertar-se els altres animalets i personatges del bosc. Primer, les floretes, que obrin els seus pètals per a prendre el sol. Després, els conillets, que ixen del seu cau i es posen a saltar. Per últim, els pardalets, que menegen les seves ales i es posen a volar per el cel. Els conillers juguen i salten, els pardalets canten i tots dos passen el dia corrent per el bosc. Comença a fer-se de nit i el pardalet se'n va volant cap al seu niu i es posa a dormir. Els conillets se'n van saltant, botant al seu cau el foradet que tenen a terra i es claven allí per anar-se'n a dormir. Les floretes es tanquen i també se'n van a dormir. I el sol diu la seva frase màgica: "Oh, me'n vaig a dormir". Per últim, apareix la lluna i les estreles i es posen dalt de tot en el cel i, amb la seva pols màgica, fan que tots els personatges del bosc s'adormen. I si esteu ben calladets, els escoltareu roncar. I aquesta història està arribant al seu final, perquè conte contat, conte que ja s'ha acabat.